Molt bon dia, Riders, de nou. Doncs sí, comencem. Fem una primera sortideta després de l'etapa del confinament. La veritat és que han sigut uns mesos molt dolents. La gent, jo crec almenys que ha fet tot el que se'ns ha demanat. Però bueno, ja teníem ganes de tornar a sortir i el xat del club Motorrad a Catalunya Sud, doncs avui hem decidit fer una primera escapadeta per traure la carbonilla de les nostres motos. Quan arribi l'hora estarem preparats i llançarem 1000 crits ressonant entre valls, incendiant la vida amb un foc oral i serem un sol cor quan ens tornem a abraçar. Espero que vosaltres, els vostres familiars i els vostres amics estigueu bé després d'aquest calvari que hem passat. I avui, 2 mesos i 4 dies després, tornem a fer una ruteta i us envio aquest vídeo per animar-vos, sobretot els que encara esteu en zona 0, que ja queda molt poc, que d'aquí 4 dies ens podrem tornar a abraçar, ens podem tornar a donar la mà, ens podrem tornar a donar petons si voleu. I espero que la nova normalitat que tant parlen sigui la de sempre. I no ens haguem de preocupar de si ens podem apropar massa o no als nostres amics. Ahir va ploure a bona part del territori i avui, que fa un dia esplèndid, tot té un color espectacular, realment molt maco.